Internet s'està inundant de vídeos d'aquests que la gent, amb noodles, amb pasta, repara tot tipus d'artefactes, des d'un lavabo, un vàter, fins i tot síndries. I dius, però com pot arreglar una síndria amb noodles? Bé, doncs jo ho he vist. I et fa pensar, doncs, compra't un altre lavabo, compra't una altra síndria, que tampoc és per tant, que... Bé, en resum, això m'ha fet pensar en la facilitat de rebutjar les coses en lloc de reparar-les. És molt més difícil reparar. Independentment de la literalitat de la setmana de la creació, el que a Déu li va costar 7 dies crear, li està costant milers d'anys restaurar-ho. I això demostra l'amor que té per tu i per mi. A vegades rebutgem la vida, el matrimoni, la situació... Tanmateix, Déu mai es dona per vençut i prefereix sempre donar una volta, prendre el camí més llarg per restaurar en lloc de rebutjar i tornar a crear novament. Fins a quin punt ens estimarà que prefereix trigar milers d'anys en arreglar allò que li va costar tan sols 7 dies?